La Diputació de Barcelona ha finançat l'estudi i publicació del llibre Les colònies industrials de la Conca de Llobregat, 150 anys d'història, presentat aquest dimecres a Barcelona. El volum és obra dels historiadors Rosa Serra i Albert Balcells. L'autora, molt vinculada a la colònia de Calpons, ha recopilat documentació inèdita i fotografies per explicar com eren aquests nuclis industrials i com han influït en la història de zones com el Berguedà. Tota aquesta connexió es veu molt bé en les fotografies, no? Que es pot descobrir, i així ho hem mirat, doncs, documents inèdits, però sobretot paisatges inèdits, no? Hem fet, posat atenció que els protagonistes de les fotografies fossin els homes i les dones, els nens i les nenes que van viure en aquests 150 anys d'història. No? El llibre té més de 500 pàgines i, a més de dades i documentació de l'època, explica les vivències de molts dels qui hi van viure. Al Llobregat i els seus afluents hi va haver 63 colònies industrials, 16 d'elles al Berguedà. D'aquestes en sobreviuen 15 i només la colònia del Carme, l'antic poble de Sant Salvador de la Vedella, va desaparèixer per la construcció de l'embassament de la Baells. Les colònies van viure la seva gran expansió econòmica a la primera meitat del segle XX, adaptant-se a les noves realitats geopolítiques. L'augment dels costos laborals, la necessària inversió per modernitzar les instal·lacions i la competència en mercats més econòmics van marcar, a principis dels anys 70 del segle passat, l'inici del final d'aquest model industrial. Les colònies, que són dinàmiques, que es van adaptant a un context canviant, arriba un moment que el context canvia tant a finals del segle XX que ells són incapaços d'adaptar-se, que aleshores ve al seu final com a empresa, diríem, industrial i fins i tot com a poblat obrer. L'obra pretén ser referent per futurs investigadors que vulguin continuar la tasca de recerca del passat industrial d'aquests nuclis, el futur dels quals està lligat a l'explotació patrimonial turística i, en menor mesura, a l'activitat industrial.